El Regne Unit continua en alerta després de l'atemptat d'ahir contra la comunitat islàmica. La policia investiga l'entorn de l'atacant, identificat com Darren Osborne, un britànic de 47 anys amb problemes mentals, segons la premsa britànica. L'home va sortir de la furgoneta al crit de "vull matar musulmans". Van ser els mateixos vianants a qui va atacar els que varen aconseguir reduir-lo. A les portes de la mesquita, desenes de ciutadans han dipositat flors i espelmes per retre homenatge a la persona que va morir i a les 10 que en varen resultar ferits.